Sempre toca, vinga, nens, veniu aquí, sobre sorpresa, vinga, nena, que encara belluga, sempre toca. Toca una tele, toca un Hyperman, toca un Madelman, toca una consola d'última generació. Sempre toca, sobre sorpresa, sempre toca. Veniu i jugueu. Avui a Tarragona, avui a la taula plana tenim un joc que fa olor de cotó de sucre, gominola i xutxeria. Doncs les llums i la música se senten per tot arreu, somriures al rostre de la gent, amics i famílies unides, això només pot significar una cosa, que la fira ha arribat a la ciutat. Voleu veure com es juga amb aquest Paradise i la seva espectacular torre de daus? Doncs canviarem la càmera i veiem com es juga. Tenim la paradeta muntadeta, tenim els tíquets de la fira, la pista aquí amb els estocs de les coses corresponents a les cartes que tindrem per agafar. Cotó de sucre, patates fregides, globus, aneguets i regal sorpresa. Dice vol dir daus, en anglès. Aquí tenim la bossa que conté un fotimer de daus. Tenim aquí la bossa que té tots aquests dauets de colorins. Cada color es correspon a una de les casetes. Llavors, ara us explico què farem amb els daus. Que deia de les cartes? Les cartes, cada carta representa una caseta de la fira. Farem una de cada. Llavors, les cartes valen 10, 15 o 20 punts, segons la dificultat que deuen tenir. Les cartes tenen aquí unes condicions, és a dir, nosaltres haurem d'agafar daus i col·locar-los amb els tres forats aquests. Llavors, aquesta carta en concret té una condició que és un dau de color taronja, l'hauríem de col·locar aquí, i els altres daus podrien ser qualsevol daus, en principi, però a part ens diu, la condició d'aquesta carta diu daus de valor 2 o més, o sigui que hem de tenir les dues condicions de 2 o més i que aquest sigui taronja. Quan tinguéssim 3 daus col·locats, aquesta carta ens la quedaríem, ja tindríem una caseta de la fira. Es reparteix per cada jugador una targeta aleatòria, una targeta de valor 10 per començar. Ens la col·loquem aquí, a la nostra àrea. Llavors, es col·loquen 4 casetes de fira. 1, 2, 3 i 4. Aquí sempre hi haurà 4 cartes, que és el marcat comú. Aquestes, perquè no ens molestin, les posarem així. Les cartes aquestes de sobre sorpresa seran per quan guanyem les cartes de color verd. I aquestes, com veieu, mira, tenen punts, que són punts pel final de la partida o alguna acció que ens permeti fer això. Quan la guanyéssim, doncs la podríem utilitzar. Tenim aquí aquesta gran estructura. A veure, això es munta així, mira. Ok, llavors, he muntat l'estructura, aquesta torre de daus, ara mateix no té daus. Llavors, què farem? Doncs, els omplirem i una mica voleo, sense mirar tots els colorins. Vinga, així, Això ho estic fent de manera aleatòria. I ara us explico com jugarem. I, important,
els negres a dalt. Perquè els negres, ja us explicaré què són, però principalment són comodins. Veieu la torre com ha quedat muntada? Sí? Ha quedat muntada molt bonica. Com funciona la partida? La partida, anirem fent rondes, hem d'aconseguir la major quantitat de punts. La major quantitat de punts que ens les donaran les cartes de les casetes que anem aconseguint. Quan tingui una carta d'aquestes i completi amb els 3 daus, aquesta carta me la quedaré. Llavors tindré 10 punts de victòria, me'ls guardaré per després, per quan acabi la partida fer el recompte. Si aconsegueixo 2 cartes del mateix color, és a dir, per exemple, 2 cartes de color verd, aconseguiria aquesta bonificació de la targeta de color verd. Però si hi ha algú que aconsegueix 3 cartes de color verd, em prendria aquest tíquet, se'l quedaria ell. O sigui, a partir de 2, el que tingui més cartes del mateix color, se l'emportarà. Però el primer que l'aconsegueixi és el que primer se'l queda. I la de 20 punts de victòria, el Golden Ticket, se l'emporta a la persona que tingui un tíquet de cada color. Primer, aquest no el perdrà, és per tota la partida. Si aconsegueixo una carta verda, una blava, una lila, una rosa i una groga, tindré el Golden Ticket. Ok, quines són les opcions que tinc en el meu torn de joc? Al meu torn de joc puc fer 3 coses. 3. Amb el número 1 agafo una carta de les casetes i me la quedo. Val? Aquest seria el meu torn. Es reposaria perquè sempre n'hi ha d'haver 4. Aquesta seria una opció. Val? No és una opció de les més recomanades perquè es tracta de tirar daus i d'aconseguir col·locar els daus, però en el cas de no tenir una combinació que ens agradi, doncs podríem agafar una caseta. Aquesta és una manera d'aconseguir la caseta. Després, segona opció, que és la bàsica, seria agafar daus. Agafem els daus. Agafarem, a veure si no se'ns desmunta la parada. Llavors, hem de seleccionar, en principi, daus d'aquesta filera de baix. Llavors, quants daus podem agafar i quins? Doncs podem agafar els daus que coincideixin amb número o amb color. Són agrupacions de daus. Llavors, per tant, ara jo aquí podria agafar aquests 2 sisos, encara que sigui un 6 rosa i un 6 blau, perquè són el mateix número, o podria agafar, per exemple, aquests 2 roses, sí que són 2 sisos, però si fos un altre número, també el podria agafar perquè són del mateix color. O sigui, agrupacions de número o de color, però, en principi, només de baix. D'un extrem i un altre és com si estiguessin connectats. Per tant, jo ara podria agafar aquests 2 daus perquè són un 2 i un 2. Suposadament agafo aquests daus. Doncs em quedaria aquests 2. Això veieu que es col·loca. Tenia 2 dosos. Llavors jo intentaré col·locar-los amb alguna de les targetes. Ara aquesta, com si la tingués. Jo tinc aquí, per exemple, alguna condició d'aquesta targeta lila seria aquest ha de ser un 5, jo no tinc cap 5, i aquests 2 daus, qualsevol. Diu, cada dado de diferente color és la condició. I aquesta targeta, 2 parells i un imparell. Llavors, mira, col·locarem aquí, per exemple, parell, mira, 2 parells, i em quedaria un imparell, i a més aquest ha de ser lila. Ho deixarem així, col·locadet. I en el moment en què col·loco el segon dau, 2 daus, que tingui col·locats 2 daus en una caseta, o que, per exemple, col·loqui 2 de seguits, o que col·loqui 3 de seguits, o que col·loqui un segon dau, si tenia un, col·loco el segon, això em dona dret a triar una de les casetes i quedar-me-la també, val? O sigui, ja veiem com podem aconseguir targetes de caseta,
Les targetes de caseta les tindrem col·locant el segon dau o sense tirar daus agafant la targeta que ens interessi. Val? Sempre agafem la que més ens interessi. Ja està, aquest seria el meu torn. Què passaria en el cas d'agafar la meva selecció de daus i que, per exemple, només em puc col·locar un, perquè la carta no m'ho permet. Aquest número, aquest dau, que era un 2 verd, aquest dau, imagineu-vos que aquest no el puc col·locar, llavors el meu jugador de l'esquerra, abans de començar el seu torn, intentarà col·locar-lo. Si el pot col·locar, el posa. Si no el pot col·locar, doncs se n'aniria a la torre una altra vegada a la part de dalt. Això és com si diguéssim un pretorn amb els daus que ens sobrin i que no puguem col·locar. Això era la segona opció. Seria seleccionar, que és la principal, seleccionar agrupacions de daus per número o color i col·locar-nos a les nostres casetes. La tercera opció que tenim, si no ens agrada el d'agafar una caseta o d'agafar els daus que tenim aquí perquè potser no ens agraden els colors o els números, tenim l'opció de fer la ruleta. La ruleta és una mica la loteria, a veure si no fem un desastre. Atenció, es fa amb el dit, es fica per aquí i es fa 1, 2, 3, i ja està. Han sortit aquests. Llavors, d'aquí jo triaré una selecció. Val? Jo podria triar o 2 uns, podria triar 2 blaus. Val? Doncs agafaria aquests uns, aquests 2 uns, em serviria aquest lila, el col·loco aquí, ja tindria la caseta completada, i aquest altre doncs, el podria col·locar aquí. Els col·locarem aquí dalt una altra vegada els daus sobrants i aquesta carta ja és meva. Val? Aquesta carta ja és meva, la col·locaré a la meva zona. La ficaríem així. Aquestes serien les cartes que estic jugant per omplir i aquesta d'aquí me l'apartaria i seria la carta que ja tinc guanyada. Després us explico què es pot fer amb el poder de les cartes. Cada carta té, segons el color, té un poder. Jo ara he aconseguit una de verda, per tant, avançarem aquí la pista una casella, la dels regals. Automàticament em quedo una carta. Mira, i aquí em diu turno extra. Val? Jo aquesta me la guardo i la faré servir quan m'interessi. Abans del torn doncs podria fer servir aquesta carta de torn extra. Me la guardo aquí sota, i aquesta, com que ja he fet servir el poder, que aquest poder és agafar una carta, doncs me la ficaria al revés, per exemple, no? Al revés o girada. Ens la fiquem girada i així ja sabem que l'hem fet servir. Els estocs aquests es van acabant, cada vegada que algú agafa una carta i se la queda, l'aconsegueix, faci servir el poder o no, es aniran acabant. Llavors, hem de tenir molta cura perquè quan es vagin acabant els estocs, el primer que s'acabi, el que arribi aquí a la meta, si el lila acaba el primer, totes les targetes que tinguéssim, mira que aquesta la tinc, si aquesta targeta l'he aconseguit de color lila, com que és la que ha quedat primera, aquesta no comptarà, o sigui, les targetes liles no comptarien, no servirien per res. La que quedi segona, o sigui, seguirà la partida seguirà, aniran avançant els estocs conforme vagin guanyant les targetes, i quan s'arribi la segona caseta arribi al final de la pista, que s'hagi esgotat, quan hi ha 2 automàticament, s'acaba la partida, val? Ja es tanca. El que queda segon, aquest, comptarà igual els punts, val? Llavors, els punts de les targetes verdes comptaran el que digui això. I el tercer i el quart també. I la que quedi última, les targetes de la que quedi última, aquestes comptaran el doble.
què fan els comodins, perquè hem dit que les negres eren comodins. Estan aquí dalt i com que nosaltres només les podem agafar per aquí baix, llavors quan vagin baixant i es vagin col·locant aquí sota, doncs llavors agafarem les peces doncs tal com sempre. Per exemple, jo vull agafar el comodí, llavors agafaria l'agrupació aquesta que són de dosos. Un 2 i un 2, aquest 2 és negre, però és igual, ja em va bé. Llavors aquest el faré servir amb el número o el color que m'interessi, o sigui, que em dongui la gana. Aquesta la col·locaria, a veure, un 2, un 3, mira, la ficaríem aquí mateix. I aquest, doncs, el podríem transformar en el que volguéssim. Llavors jo podria dir que aquest és un 4 i ja hauria guanyat aquesta targeta. Val? Això és una manera de fer-la servir. El comodí, posant-lo com el que més ens interessi, número o color. O l'altra capacitat del comodí és, en comptes de col·locar-lo, si volem, podem fer avançar o retrocedir una de les fitxes aquestes dels estocs. Llavors, pot ser que no ens interessi que la casella del globo arribi al final primera, perquè llavors no ens comptaria punts. Llavors la podem fer anar enrere abans de que arribi a la meta. Està clar, que si ha arribat, aquesta ja no la podrem tocar. O, si volem, per exemple, que avanci una casella que nosaltres no tenim, doncs llavors faríem avançar les patates i les patates no comptarien perquè haurien arribat a la primera posició. Ja està. Llavors, només em falta explicar que les cartes que anem guanyant, val? Aquestes, imagina't que ja les haguéssim guanyat, val? Llavors, les cartes, veus? Carta rosa, carta lila, aquestes cartes les anem guanyant i ens les anem posant aquí guardadetes. Els punts ens comptaran segons l'1 de l'estoc. Si el que arribi primer, si arriba primer la rosa, doncs la rosa, que m'aval aquí 20 punts, no em comptaria. Però si es compleix les condicions normals, comptaria 20, 10, 10... I aquí tenim una xuleteta que aquí ens diu el resum dels poders de les casetes. Què ens dona la caseta rosa? Una caseta rosa que haguem aconseguit servirà perquè diu elige un único dado de la parte superior de la màquina. O sigui, nosaltres tiraríem i abans o després del nostre torn, aquí sí, ens ho deixa fer, gastaríem el poder d'aquesta, la ficaríem esgotada i agafaríem un dau que ens interessés de la part de dalt, excepte els comodins, que no es poden agafar. Val? Imagina que agafo aquest i me'l quedo. De la part de dalt l'agafo i el col·loco. Com que aquesta la faig servir el poder quan m'interessi, doncs el faré servir quan el pugui col·locar. La targeta taronja, que és la de les patates fregides, diu canvia el valor d'un dau per qualsevol altre. Això vol dir que si jo agafo 2 daus, faig servir el poder d'una targeta que tingui jo, una caseta taronja, per agafar i dir, doncs aquest 3 es converteix en un 6 i ja està, el que jo vulgui. Canvia la lila, ens fa canviar el color d'un dau per un altre del mateix valor de la màquina. Això sí que vol dir que si jo, per exemple, tinc aquests dos, un 3 i un 6, com que puc canviar el color, llavors agafaria un 6 de la màquina i deixaria el 6 meu, quedant-me jo el del color que m'interessi.
la targeta blava què fa? Doncs juga en qualsevol fila de la màquina dispensadora. Vol dir que la restricció aquesta d'agafar les peces d'aquí baix, doncs podríem agafar les peces que ens interessin d'un altre lloc, excepte que siguin negres. Llavors jo podria agafar aquests 2 taronges o 2 sisos d'aquí, això el que m'interessi, però ja no està restringit a la filera de baix. I la verda, que és el que ja he fet abans, és agafar una carta amb bossa sorpresa. I ja està, Bueno, què us ha semblat? Paradise, un joc de daus, un joc de col·locar, de mirar quina és la teva condició per aconseguir les casetes i fer-te amb el major botí de la fira. T'agrada la fira? Us ha agradat aquesta torre de daus? La torre de daus és el que més mola, no? Tu saps com anava, no, la torre de daus? Sí. Com? Havies de fer? Agafar. No, agafar no. Mira, havies de fer així, ràpid. Xiu, a veure, com ho feies? Com ho feies? Sempre toca, nena, sempre toca! Ei, vinga, daus! Vinga, daus, això és el que té, la ruleta aquesta és una ruleta una mica boja. Tira, aguanto? Vinga, molt bé. Bueno, doncs això és el que més gust et dona d'aquest joc. Tirar els dauets de la super torre de daus. Què et sembla? T'agraden els daus? Sí. Què t'agrada més? Què t'agrada més? Jugar al Paradise o anar a la fira? Anar a la fira? No em surt a compte. Jugarem al Paradise, que és més barat que anar a la fira. I recordeu que si la terra és rodona, la taula plana. Adéu!